Una tarragonina que s'estima la ciutat de veritat i que no li agrada l'estat en el que es troba. I per denunciar-ho, ha fet una campanya fotogràfica que ha anomenat Visit Tarragona, que ha aixecat polseguera. Als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, avui tenim a la meva estimada fotògrafa, Helena Gavaldà. Helena, com estàs? Molt bona tarda. Quant de temps sense veure't, de fet. Quant de temps sense veure't? Podem parlar de que vam treballar junts tu i jo? Podem parlar de que vam treballar junts? La dona que més pomes he vist menjar en la meva vida. Estava a dieta, no me'n recordo. No ho sé, cada dia menjaves una poma. Devia ser una cosa puntual. Ja les he deixat. Qui és l'Helena Gavaldà per qui no la conegui? Queda fatal, no? El de parlar en tercera persona d'una mateixa. Soc l'Helena, soc de Sant Pere i Sant Pau, en realitat soc de Tarragona, però soc de Sant Pere i Sant Pau. He fet periodisme, he fet comunicació, m'he dedicat molt de temps a la publicitat i ara soc freelance. I per inaugurar una mica que em feia freelance, doncs vaig decidir fer aquesta cosa de les fotos del Visit Tarragona i pensava, bueno, si faig una miqueta de sorollet així petitet a Tarragona, doncs potser la gent sabrà que soc freelance i que faig aquestes coses de direcció creativa i de publi i de foto, i potser em va bé. I mira, se'ns ha fet una bola bastant gran, però molt contenta, jo. Superagraïda de la rebuda. I tant. Per donar-se a conèixer l'Helena, qui no la conegui, aquest projecte de freelance, però per què vas decidir i com va sorgir la idea del Visit Tarragona? Vull dir, ja feia molt de temps que en general a Tarragona es comentava i es veia, no? Es palpava moltíssim l'estat de brutícia i de deixadesa també. Només he tocat el tema de brutícia, però podríem parlar del tema de la deixadesa, de com estan les voreres, de com estan les carreteres, els edificis, les cartelleries. Això sembla una mica una ciutat sense llei, no? Llavors, aquí es barreja una mica doncs, aquesta sensació de brutícia i de deixadesa. I recordo que al gener vaig sortir un parell de vegades a fer fotografies per veure si podria retratar una miqueta aquesta brutícia. Però al final em va donar la sensació de que només era un catàleg de diferents racons de la ciutat bruts, però que no explicaven gairebé res i que podrien ser fotografies de quasi qualsevol moment o qualsevol ciutat, no? Llavors, quan es va apropar una mica la primavera, amb l'arribada dels creuers i dels turistes, vaig veure com, no, com aquesta dualitat de la ciutat que intenta com vendre's com una petita Barcelona o una alternativa turística també massificada, i em sobtava molt que precisament tal com estava la ciutat era molt difícil que allò resultés un atractiu turístic decent, no? I no vull dir que la ciutat s'hagi de netejar pels turistes, eh? No és aquesta la lectura, ni molt menys. Però al meu cap van venir aquests dos conceptes. Vinc de la publicitat, de fer molts anys campanyes, i al final vaig pensar, ostres, si això fos una campanya publicitària, com podríem reivindicar una mica aquesta metàfora entre ciutat molt bruta i turistes. I més o menys va ser així. Llavors, en seguida se'm va ocórrer ja la imatge del flotador, que és la que al final ha resultat més icònica, potser. També tenia algunes més que al final no vaig acabar fent, però per un tema de temps. Però al final sí que doncs, vaig conjugar, no? aquest turista... Que, si veieu les fotos, doncs són turistes molt clàssics, eh? Famílies heteronormatives, parelles heteronormatives, el típic viatger motxilero que va sol, les adolescents que van a Salou, les jubilades, o sigui, he tocat tots els tòpics que surten normalment a les campanyes de turisme, de comunicació de l'entitat que sigui, i ho vaig aprofitar i ho vaig barrejar amb la brossa. Li faltaven el guiri amb xancleta i amb mitjons, eh? Però... No estava, existia. Sí, sí. Existia? Sí, sí. La foto de fet, la foto... Jo estic a l'estudi de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest carrer, al final d'aquest carrer, la fotografia del viatger motxiller
on hi ha un riu de merda, no? De pàtina, de suc, sí, de brossa, que taca tota la carretera. I aquest motxiller està mirant un mapa i ell porta els seus mitjons amb les seves xancles i ell està com damunt d'aquest riu que no està, no és molt bonic, la veritat. No és un riu a l'uso. Where the story meets garbage, on la història es troba amb la brutícia, amb la porqueria, amb la merda. Mostrar la merda i un turisme que no és el de qualitat, que és el que mereix la ciutat, no? Un turisme de qualitat i també doncs, denunciar la deixadesa, no? de la neteja de la ciutat, no, Elena? Al final és una cosa que no he destapat jo, no és una exclusiva que la ciutat està bruta. De fet, el que m'anima finalment a arrencar del tot aquest projecte és, per una part, el Rafa Marracer, amb el seu Digital Porta Enrere, que em diu, si ho fas, t'ho publico. Si ho fas aquest agost, t'ho publico, perquè té certa, no, temporalitat i estarà molt en auge en el moment en què ho publiquem. I l'altra part és tots els usuaris de Twitter que diàriament, postegen fotos de com està la ciutat, de contenidors, sobretot des del tema dels contenidors, però després de voreres plenes de cagades, de pixums, de restes de brutícia, de no estem parlant d'un mal ús, d'un poc civisme, que també, però això és un altre tema, sinó que parlem de mesos de deixadesa, de que allí no hi passa res, de que allí no hi ha una cura dels carrers. I ens ho mereixem els tarragonins, no els turistes. Ens ho mereixem primer nosaltres, que la nostra ciutat estigui neta. Una aposta arriscada, aquest Visit Tarragona. Com has dit, has rebut l'aplaudiment dels companys, però també has rebut crítiques, Elena? Estic sorpresa de que no gaires, la veritat. Alguns podrien dir, és que has mogut la merda per fer les fotos, has ficat brossa, tu, no sé què. No. De fet, això, bueno, de primeres, dir-te que no vaig moure ni una burilla, ni un paper. Una de les coses que tenia molt clares és que, tot i estar posant allí uns personatges ficticis, i jo els portava allà i els col·locava allà, i allò era totalment fictici, l'entorn era totalment real, no el vam tocar, no el vam reproduir i vaig ser molt exigent en el tema de que res es mogués de lloc i res estigués forçat, perquè tot i que és una acció creativa, per mi era important que el que hi hagués al darrere, que el que d'alguna manera denunciava era la realitat, no? del que hi ha, i llavors no hi ha ni un paperet mogut de puesto. Per altra banda, no he rebut crítiques més enllà d'algunes persones doncs, que bueno, defensen el turisme, no? Una mica capa i espada. No? I si no venen turistes, de què viurem? Bueno, de fet, la campanya, o sigui, les fotos no volen parlar del turisme. Una miqueta de retruc, però no és l'objectiu d'aquestes fotos. No és parlar de turisme. I, per tant, després del debat de si és la gent la que és bruta o és responsabilitat d'uns altres, això és una lectura i un debat que s'obre a partir de les fotografies, però en cap cas jo crec que sigui una cosa que vingui a reclamar-se amb mi. No m'he sentit en cap cas jutjada o criticada, no, en cap moment. T'ha tocat a l'alcalde Viñuales o algun conseller? T'ha enviat un WhatsApp? No. No. Jo és que he fet unes fotos, vull dir, jo a partir d'aquí... Bueno, però unes fotos amb molt de missatge, que no sé, que potser diguin, hòstia, i ahir també vas penjar una de nova. Bueno, estàvem de festa amb els amics, vam trobar uns contenidors molt macos i vam dir, anem a fer una oda a la risa aquesta, però jo crec que qui s'hagi de donar per al·ludit ja ho farà i vull dir que és que tampoc, és el que et deia abans, a Twitter, a diari. Uh-huh. Hi ha molts usuaris que estan destapant llocs on sembla que no hi passi ningú en dies, setmanes, inclús m'atreviria a dir que mesos. Llavors, no és un tema meu, és un tema, crec, de la ciutat. I,
i molts usuaris tampoc haurien de rebre la trucada de ningun polític, no? No és com funciona això. Si hi ha una crida ciutadana, ja sabran els responsables què han de fer amb aquesta crida i si l'han de respondre o han de fer-hi alguna cosa. Jo, si fos política, suposo que entomaria les crítiques i intentaria millorar alguna cosa. Però això és el que jo faria. El que facin els altres, doncs, ja és... Ai, el que tu faries. El que tu faries. Faries una expo, Elena? Perquè hi ha molta gent que t'ho està dient. Fes una expo! Aquí la selva. Si no te la fan a Tarragona, vine aquí a la selva, que tenim el castell del Paborde i quedaran moltes de les fotos. Que bonic el castell del Paborde. No tinc intenció de fer de moment expo perquè no t'ho he explicat, però és que les fotos les vaig fer en dues tardes. Jo sé que estan bé, estan correctes, però el meu síndrome de la impostora em diu que se podrien haver hecho mejor i que... Tot es podria fer sempre millor. Aquest programa podria fer-se cada dia millor. Sí, però fer una expo d'unes fotos que has fet en dues tardes a 20 minuts per foto em genera cert conflicte. Però sí que és veritat que molta gent les vol veure i te diu, ai, m'agradaria veure les, no?, impreses o tots els detalls que hi ha, que després sí que els vaig publicar també, perquè la sèrie són 7 fotografies, 7 escenaris, però després hi ha alguns detalls més. Ho puc valorar, segurament ho puguem valorar i ja està. Em tragaré aquesta por que tinc de que no és suficientment bon treball i que la idea en si ha funcionat, s'ha entès, que crec que ja és un triomf que s'entengui un concepte, no?, tan publicitari o que no explica massa més enllà de he posat uns personatges en una brossa, però el concepte s'ha entès, això és el gran triomf del projecte. I per què no? Sí, li podem donar sortida. De moment no sé com, ni on, ni res, però ho podem treballar. Perquè l'expo sigui més immersiva, Elena, jo et recomanaria que al terra del lloc on la fessis es quedés la gent enganxada, com passa en certs carrers de Tarragona, que vas caminant. És que llavors potser que... el seu seria fer-ho al carrer. O sigui, penjar les fotos al carrer seria potser el millor lloc, però clar, no es poden penjar, però seria guai perquè al final el carrer és el protagonista de les fotos. Entrar a una sala neta i amb ambientador potser, bueno, està bé, també. Un ambientador de caca, de pudor, de caca. De caca de color. Escolta'm, Elena, com viuràs Santa Tecla, que ja la tens aquí ja al damunt? Amb la càmera sempre al damunt, també? Sí. De fet, ja fa un parell d'anyets que... perquè ho vaig deixar durant un temps, però ara sí que fa un parell d'anyets que sí que m'hi veig i he anat a més actes, més enllà dels castells, perquè sóc una obsessiva dels castells, però sí que... No es perdin les seves fotos, si us plau, de castells. Són meravelloses, són increïbles les de l'Elena Gavalda. Bueno, i a part que t'has emportat un munt de premis, què he de dir jo, estimada? Gràcies. I a part d'això, què més faràs? Bueno, l'any passat em vaig atrevir amb el Seguici Petit, cosa que no havia fet. També vaig fer la baixada a l'Àliga. L'any passat vaig fer la baixada? O fa dos? Perdo el recompte. Però sí, vull fer més actes i vull fer algunes coses perquè m'agrada molt, em surt molt, molt natural, molt, molt de dins i em fa més encara sentir més a prop de la festa, si es pot. Elena Gavaldà, fotògrafa, gràcies per ser la madrina del carrer Major. Quan arribi el dia de la mona te la demanarem, Ho has de tenir en compte. Si és la nostra madrina ja te demanarem mona. Ja em direu si és de xocolata o de crema. Mentre portis qualsevol cosa, el Dani Sánchez sempre estarà content. Una abraçada, Elena, moltes gràcies. Gràcies, Dani.